l'any passat, en la negociació dels pressupostos del 2023, ja vam incloure una partida per a aquest nou hospital, per a iniciar el projecte, una partida de 500.000 euros, no? Que anava condicionada, evidentment, a que l'Ajuntament fos capaç de cedir els terrenys, no? Que després va haver tota aquella polèmica i encara tenim el problema de, bueno, del tema de la inundabilitat o de la idoneïtat, no? De la ubicació d'aquells terrenys. Però és la nostra aposta, no s'ha pogut concloure aquest any, però ja l'estem treballant per si anem a, segurament anirem a un terreny de negociació amb Esquerra pels propers pressupostos, tornar a incloure aquesta partida i tan bon punt estigui solventat el tema dels terrenys i s'hagin cedit, se pugui iniciar ja, ja hi hagi una partida pressupostària ja per a iniciar amb el projecte del nou hospital.